Hola a tots i totes, com estem? En el vídeo d'avui anem a veure les principals característiques que tenia la religió grega, així com els seus principals déus. També veurem un poquet com els romans van assimilar part d'aquests dos déus. Així que, anem! La primera cosa que hem d'entendre en compte per entendre la religió grega és que és una religió politeista, és a dir, té diferents déus i deesses. Aquests són representats com a persones i tenen les seues passions i inquietuds, però a diferència evidentment, com eren déus i deesses, eren immortals. També es representaven amb un símbol. Aquests símbols els anirem veient a la vegada que anem veient els diferents déus. Per altre costat, el culte es feia als temples, normalment a l'exterior, on es situava un altar, ja que dins del temple era el lloc on vivia el déu en la seva estàtua. A més, es realitzaven processons, ofrenes i sacrificis. I, sobretot, xocs. Els més coneguts, els jocs que se celebraven a Olímpia cada 4 anys en honor a Zeus. Per últim, hi ha un culte privat que el feia el pare de família. Els grecs i els romans eren persones molt supersticioses i realitzaven nombroses consultes als déus per emprendre moltes decisions. Aquestes consultes normalment es realitzaven en oracles. En la imatge tenim l'oracle de Delfos, que era un dels més coneguts de tota la història antiga. Després tenim Píties i Sibiles, que eren les que interpretaven la voluntat dels déus. Consumien algunes plantes o es cremava. S'induïa que aquestes interpretaren la voluntat dels déus perquè realment les drogaven d'una o altra manera. Tenim els auspicis, que normalment era la interpretació del vol i el cant dels ocells. I per últim, els presagis i els prodigis. Aquests eren esdeveniments extraordinaris que interpretaven que havien sigut enviats pels déus. Un terratrèmol, una erupció volcànica, un cometa molt brillant que ha aparegut en el cel. Tots aquests tipus de fenòmens s'interpretaven d'alguna manera com a voluntat dels déus. A part dels déus i deesses que a continuació anem a veure, també existien un seguit de personatges, com els herois, eren fills de la unió d'un déu i d'una mortal, i aquests realitzaven una sèrie de proeses extraordinàries que eren conegudes per tots els grecs. Els herois eren semideus, és a dir, eren mortals però tenien part del poder que podien tindre déus. Els més coneguts, Heracles o Hèrcules, Enees, Aquil·les o Perseus, entre molts d'altres. A diferència del que passava a Egipte, on pràcticament cada ciutat tenia la seva genealogia diferent, a Grècia no va ser així. Va ser gràcies sobretot a l'obra d'un escritor que era Hesíode, que va escriure com va ser la vida i els diferents mites sobre els déus grecs. Els romans el que van fer és assimilar déus propis als déus grecs. Ja sabem que els romans es van meravellar de la cultura grega i volien representar-se com una mena de continuadors d'aquesta cultura. És a dir, els romans tenien un déu que era Júpiter, que era el seu déu suprem, que van dir que aquest Júpiter realment és com Zeus. La cosa és un poquet més... pot semblar molt complicada, però no ho era tant. No ho era tant perquè quasi totes les religions politeistes, més o menys, tenien els mateixos déus que se dedicaven a les mateixes coses. El déu de la guerra, la deessa de la fertilitat, el déu suprem, la deessa del matrimoni... És a dir, que era molt fàcil associar diferents déus entre si. El que tenim així és una genealogia d'aquests déus. Realment hem de destacar que hi ha 3 generacions principals. La primera, que és Gea, que realment és la primera deessa. Gea va crear el seu fill, Urà, amb el qual va tindre fills. Els principals fills que ens interessen són els titans. Un d'aquests titans, Cronos, conegut com Saturn per als romans, va ser el que va destronar a son pare, Urà, i es va instaurar com el rei del cel. Al seu torn, aquest va ser destronat per Zeus, Júpiter per als romans, i va establir-se com el déu de l'Olimp, que ara anem a analitzar els déus olímpics, és a dir, els déus de la tercera generació, que eren els que regien. Com ja hem vist adés, Zeus va destronar a son pare, Cronos. Quan el va destronar, va poder alliberar als seus germans que Cronos havia anat menjant i s'havien criat en la panxa de Cronos. Va alliberar un total de 5 germans més, 3 germanes i 2 germans, comptant a ells 6. El que va fer amb els germans és dividir-se els poders. Per un costat tenim a Hades, també en romà Plutó, que li va donar l'inframón. El símbol de Hades és el gos cerver, no ho he dit adés, però el símbol de Júpiter normalment, o Zeus, és l'àguila o el llamp. De fet, les legions romanes portaven uns llamps en els escuts. I per últim queda Posidó, o Neptú per als romans, que era el déu dels mars. I normalment se representava amb un trident o amb un cavall marí. Com ja hem dit adés, Zeus tenia 3 germanes. La primera d'aquestes
Hera, o Juno, és la seva dona, que era la deessa del matrimoni. Que no ens estranya que els déus se casen amb els germans, perquè de fet ja ho havia fet Cronos amb la seva germana Rea, i Gea s'havia casat amb un fill, que era Urà. Normalment es representava a Hera amb un magraner. Per altre costat, tenim a Demeter, o Ceres per als romans, que era la deessa de l'agricultura i es representava amb una espiga de blat i una torxa. I per últim tenim a Hèstia o Vesta per als romans, que era la deessa de la llar, que es representava normalment amb foc, un altar. Si bé Zeus, Júpiter, tenia una dona, que era Hera, va tindre nombroses amants, dones i també amants homes, i va tindre molts fills. I aquests són 3 fills de Zeus fora del matrimoni amb Hera. Per un costat tenim Atena o Minerva per als romans. Atena és, a més, la deessa protectora de la ciutat d'Atenes i era la deessa de la guerra, de les arts i l'artesania. Entenem la deessa de la guerra com una manera estratègica. Se la considerava una deessa molt intel·ligent. Se representava normalment amb un mussol. Olivera amb una armadura, casc i també amb llança. Per altre costat tenim a Afrodita o Venus per als romans. Aquesta era la deessa de l'amor, de la bellesa i la fecunditat. Normalment el seu símbol era el dofí o una rosa, també un colom. Era filla de Zeus i una nimfa, Dione. De fet, Zeus la va obligar a casar-se amb altre fill, en aquest cas d'Hera, ja ho veurem un poquet més avant, que era Vulcà o Hefest, el qual era molt lleig, i Afrodita va ser infidel a Vulcà i va tindre nombrosos fills, com per exemple Phobos i Deimos, ja veurem amb qui. Per últim, tenim a Dionís o Bacchus per als romans, que el seu símbol normalment era el bagot de raïm, la copa, i era el déu del vi i del teatre, que va tindre nombrosos amants, entre elles Afrodita. Si seguim amb les infidelitats de Zeus, que com estem mirant són molt nombroses, cal destacar la seva unió amb Leto. Leto era una tità però de segona generació, és a dir, si ho pensem seria com una cosina germana de Zeus. De Leto va tindre 2 bessons. Per un costat, Apolo, que és el déu de la bellesa masculina, de la poesia, del coneixement, i normalment se representa amb un arc, amb una lira o amb una corona de llorer. I Artemis, o com els romans la coneixien com a Diana, que era la deessa de la caça i els boscos, també de la lluna. Es representava amb arc i fletxes, amb un cérvol i amb un gos de caça. Per últim, i molt important, tenim Asclepi, o com els romans el coneixien, Esculapi, que era fill d'Apolo. Aquest es representava normalment com un home major, vell, robust i amb barba, i portava un bastó amb una serp enroscada. A més, va ser pare d'altres importants divinitats relacionades amb la salut, com Salus, Egia o Panacea. Per últim, he posat aquestes divinitats que són un poc les que quedaven. Per un costat tenim Mart, per als romans Ares per als grecs, no confundir amb Hades. Ares era fill de Zeus i Hera. Era el déu de la guerra, entesa com violència, perquè el déu de la deessa de la guerra, entesa com a estratègia, seria més Atenea. Aquest normalment es representava amb un escut, una armadura, un elm. Va tindre com a amant a Afrodita i va tindre 2 fills, Phobos i Deimos, que l'acompanyaven sempre en la guerra. Phobos i Deimos, de fet, actualment són els satèl·lits del planeta Mart. Com havíem vist també, Afrodita estava casada, obligada per Zeus amb Hefest. Hefest, Vulcà per als romans, es considera una divinitat que, si bé és filla de Zeus o Hera, o va ser simplement Hera, que tan enfadada estava perquè el seu home tinguera tantes amants que va tindre un fill ella soles. Hefest era el déu del metalls, de l'artesania, del foc, i normalment es representava amb un martell o amb una enclusa. Per altre costat, tenim un fill d'Ares i Afrodita, que és Eros, o com els romans el conegueren com Cupido, que és el déu de l'atracció i de l'amor, que representava normalment amb un arc i fletxes i amb ales. Per últim, ens queda Hermes, o Mercuri, que era com una mena de missatger dels déus, el déu del comerç, però també dels lladres, dels atletes, dels viatgers. Aquest déu es representava un caduceu, amb una talària, una tortuga, una lira. En aquesta presentació hem vist les principals característiques de la religió grega i com els romans la van assimilar, així com els principals déus i deesses de l'Olimp, que després els romans s'assimilaren. Realment ja sé que és molta informació a moltes divinitats i simplement hem passat un poquet de puntetes per tota aquesta genealogia que és riquíssima i que ha aportat moltes coses a la nostra civilització. Espero que vos hagi resultat interessant aquest vídeo i ens veiem a la pròxima. Adeu!